Les conselleries incrementen el seu pressupost per a 2025. Concretament, disposaran de 139 milions d'euros més que l'any passat. Les que més creixen, Salut, un 3,4%, Educació, un 4,7% i Empresa, un 24,3%. Per contra, cau un 51% la de Turisme. Bé, donada exclusivament per la no execució ja el 2025 de Next Generation, que ha executat el 2024. També cau la partida destinada als consells insulars en compliment de la llei de finançament. La comunitat autònoma els compensarà via convenis de carreteres. Fem una partida addicional, convenis de carreteres, per bestreure les inversions en carreteres, en seguretat, moltes d'elles, que han de fer els consells insulars. La dotació per a l'Agència Balear de l'Aigua creix un 5,7%. A més, el conseller d'Hisenda ha anunciat que bona part dels projectes de l'ITS es destinaran al cicle de l'aigua. Pel que fa a educació, Costa ha confirmat que no hi haurà partida per al pla pilot de lliure elecció de llengua a les escoles, però sí una campanya de promoció. Però la Conselleria d'Educació assignarà los recursos suficientes para todos los centros educativos que se quieran apuntar al programa de libertad lingüística. Així mateix, el conseller ha confirmat que els pressupostos tenen una partida de 250.000 euros per a una oficina antiocupació, tal com ahir ja va anunciar Vots.